Tothom. Tots els blanencs. I totes les blanenques. Home i dones. Joves i grans. Estudiants i pensionistes. Mestresses de casa. Taxistes, pastissers i artesans. Autònoms i empresaris. Treballadors i aturats. Nouvinguts. I pescadors. I esportistes. Botiguers i artistes. Ja ho saps? Junts per Blanes, som la resposta! I des de Reagrupament, tot el nostre suport a Junts per Blanes. Vull manifestar el suport de la direcció del partit, a la Conxita Boldú, per encapçalar aquesta llista de Junts per Blanes. Soc Conxita Boldú i encapçalo la llista de Junts per Blanes. Gent de Reagrupament, d'Esquerra Republicana de Catalunya i independents m'han donat aquesta responsabilitat que assumeixo com un repte. Som un equip d'homes i dones que estimem el nostre poble, la nostra gent, el nostre entorn i el nostre país. Et demano la teva confiança. Podem i volem millorar Blanes. Junts per